De nou dia frenètic a les oficines de l'Elx. Han d'anunciar qui serà el substitut de Machín a la banqueta. Este matí hem vist a l'entrada del Martínez Valero el director general Pedro Esquinoca, el secretari tècnic Sergio Mantecón i el president del club Joaquín Buitrago. Estan a l'espera de la decisió que prenga el propietari Bragarnik, que es troba a l'Argentina. L'opció que pren força, com els dèiem adés, és la de l'argentí Sebastián Beccacece per davant de l'entrenador del filial, el també argentí Pato Graf. Sebastián Beccacece, de 42 anys, és un home de la màxima confiança de Bragarnik. En aquestes imatges, el representant i el propietari de l'Elx el felicitava pels seus 100 partits en Defensa i Justícia, equip de la Lliga Argentina. Amb este club ha aconseguit els seus èxits més importants. El va fer campió de la Recopa de Sud-amèrica l'any 2021. Els que coneixen el seu joc diuen que li agrada formar equips forts, ben armats darrere, però amb capacitat ofensiva. Defen amb 3 centrals i el joc amb carrilers. L'entrenador de Rosario ha protagonitzat algunes polèmiques. Una va ser amb Messi com a segon entrenador en el Mundial de Rússia. Tampoc va acabar bé amb Sampaoli. Es va fer viral quan entrenava a la Universitat de Xile la seva reacció quan li van xiular un penal en contra. Va reconèixer que són reaccions desmesurades. Ara, si finalment és l'elegit, vol provar la seva aventura en la Lliga. Pot ser que aquestes jornades que queden en primera li servisquen per a preparar la pròxima temporada si finalment l'equip baixa a segona. En plena crisi li toca viure a l'Elx un dels actes destacats del seu centenari. Demà rebran la medalla d'or de la ciutat amb motiu d'este segle de vida. Durant este temps s'ha forjat una important massa social que sempre ha estat al costat de l'equip. L'Elx ha aconseguit 6 ascensos a primera, els dos últims el 2013 i el 2020. És un club històric que va néixer de la Unió d'Equips Il·licitants. A l'inici de 1923 s'inscriu en la Federació Valenciana de Futbol. A poc es va crear un sentiment de pertinença. La gente que venía a vivir a Elche porque venía a incorporarse al mundo del calzado se convertían en ilicitanos yendo al campo de Altavix. El fenomen de la cooperativa va evitar la desaparició del club i catapulta l'Elx a la gran època daurada, l'ascens a primera l'any 1959. En esa foto se ve a gente que no tiene dinero para pagarse una entrada y hay dos subidos a una palmera, hay gente subida a un poste de telégrafos, hay otro que se está jugando la vida en un árbol. Va estar 12 temporades consecutives en primera i va jugar la final de la Copa del Rei de l'any 69 contra l'Atlètic Club. L'any 1976 s'inaugura el Martínez Valero, albergat partits del Mundial 82 i de la selecció espanyola. Porta el nom del president que més anys ha dirigit el club. Bragarnik trenca una tradició d'empresaris d'Elx al capdavant de l'entitat. Ha costado fortunas y les ha costado a veces la ruïna. L'Elx vol seguir fent història en el futbol espanyol.